Des del punt de vista de les ciències de la computació, una màquina intel·ligent és un agent capaç de percebre, de raonar, d'aprendre i de resoldre directament problemes. És a dir, una màquina que rep diferents tipus de dades, siguin més o menys heterogènies i més o menys grans, és a dir, un volum de dades que pot ser petit, pot ser molt gran i de moltes fonts diferents, de vídeo, d'àudio, etc. I és capaç d'interpretar aquestes dades, recollir-les, interpretar-les i a partir d'aquí realitzar tasques de forma més o menys autònoma. Podem distingir més o menys dos tipus de màquines intel·ligents, que serien les més autònomes, és a dir, que interpreten aquestes dades, les llegeixen, les processen, les raonen i després fan les tasques de forma completament autònoma, sense necessitat de que intervingui una persona humana. En aquest cas, podríem parlar de, per exemple, els cotxes autònoms, que acaben prenent les decisions les pròpies màquines, o podríem parlar d'altres agents robotitzats que prenen diverses decisions a dins de, per exemple, una cadena de muntatge. I després, per altra banda, tenim unes altres màquines que també són intel·ligents, però que no arriben a fer la funció autònoma, sinó que són sistemes de suport per la decisió final que la deixen a la persona humana. Per exemple, en aquest cas, podríem parlar de tots els sistemes de suport a la decisió en l'àmbit clínic. Quan nosaltres anem al metge perquè tenim algun problema que poden sospitar, per exemple, un càncer, doncs es prenen una sèrie de mesures i es prenen una sèrie de dades que després la màquina ajuda a l'equip mèdic a interpretar-les. Però la decisió final, en aquest cas, seria de l'equip mèdic, de si és que sí o si no, si s'ha d'intervenir, quin procés, etc. Després també tenim altres sistemes, per exemple, en el món de l'aviació, en la cabina dels pilots, doncs tenim sistemes intel·ligents que també ens recullen tot tipus de dades i alerten de, ei, pot estar passant això, pot estar passant allò. Però al final, la decisió final la pren la persona humana.